gent que vagi així vestida només vol dir una cosa, i és que estem a l'abril, la primavera ja està aquí, queden super pocs dies perquè sigui Sant Jordi, i si esteu esperant regalar un llibre i una rosa a algú que li mola al món de la moda, estic aquí per fer-vos un llistat de llibres que tinc, m'he llegit i crec que són un molt bon regal. Així que començarem per els llibres que són novel·la i començarem amb un que és super bàsic, però si no us l'heu llegit i us mola aquest sector, malament. Es tracta del Diablo se viste de Prada, de Lauren Weinsberg. Segur que heu vist la pel·li, simplement et parla de com és el món dins d'una editorial de moda, tot l'horrorós que pot semblar, però veritats com puny, divertit, entretingut, superlleuger de llegir. És com un bàsic per començar amb novel·les d'aquest tipus. Un altre bàsic, però de collita espanyola, és El tiempo entre costures de María Dueñas. També està a la sèrie, boníssima, un vestuari exquisit, la protagonista és guapíssima i bàsicament està ambientada abans de la Guerra Civil i durant la Guerra Civil. La prota, la Cira, es trasllada al nord d'Àfrica i és modista, i a partir de fer vestits a dones de militars aconsegueix informació rellevant pels anglesos, o sigui, fa d'espiar. Llavors surt un mogollon de jerga d'aquest món, molts teixits cars, moltes descripcions de vestit. Llavors és com si tens una mica d'imaginació i saps o t'interessa buscar quin tipus de teixit és aquest, quin tipus de silueta és aquest vestit. Realment et dona molt per treballar la imaginació i és molt guai imaginar-te tots aquests ambients de luxe d'aquella època, tots els vestits, els colors, és com molt exòtic i exuberant. Després, fa relativament poc, va sortir la segona part, que és Cira. Si li va agradar o us ha agradat la primera part, doncs això és la continuació, està molt guai. Sí que és veritat que la moda té menys pes, comença a tenir més pes a l'últim terç del llibre, però bueno, continua amb el món espionatge, a Jerusalem, a Londres, a Tànger, i no sé, mola veure la continuació de la prota. I també, no sé, tens com un gran imaginari de les ciutats en aquella època, de com anaven vestits. És interessant. Un altre que està molt bé, i jo el vaig veure durant el confinament, és El vestido, de Jennifer Robson. Està ambientat a Londres el 1947, en una ciutat amb les misèries després de la Segona Guerra Mundial. És com, a partir de la boda de la princesa Isabel, que es va casar, és tot el rebombori al voltant del vestit. Les protes són dos noies que treballen en el taller on es borden tots els apliques del vestit, i llavors és molt guai veure com es vivia la situació, com es vivia dins del taller, com treballaven, perquè hi ha com moltes descripcions de com es treballava, de tot lo manual, de la importància que li donaven. Llavors és molt maco, i a sobre està a Londres, que és com, això sempre és un plus. Un altre que està molt bé és La modista, de Rosalie Ham, que està a la pel·li, que la prota és la Kate Winslet. Surt guapíssima, a sobre surt el germà de Thor, el nen aquest tan guapo, llavors és com molt xula. La noia porta uns vestits molt macos, però que sapigueu que també existeix el llibre, que està molt bé, està ambientat a Austràlia, una noia que és modista i s'ha dedicat tota la vida a ser modista d'alta costura a Europa, torna al seu poble ja perdut al mig d'Austràlia, i és com el xoque de dues formes de viure, l'escàndol que suposa que una noia tan exuberant, que va vestida com va vestida, que actua com actua, torni al poble. Gira molt al voltant del fet que sigui modista, i llavors es parla molt de moda. I per acabar aquesta secció, els dos últims estan relacionats amb botigues vintage a l'actualitat. El primer és Una passió vintage, d'Isabel Wolf. Aquesta tia escriu molt guai. Jo tinc diversos llibres d'ella que em vaig llegir sobretot quan era adolescent. Aquest en concret va d'una noia que obre una botiga vintage a Londres, si no m'equivoco. Tot és a Londres. I llavors explica com la roba vintage no només estàs comprant un vestit o una tela o el que sigui, sinó que també estàs comprant una història que hi ha al darrere. Llavors és com entablar amistat amb una senyora que no li vol vendre un abric, i és tot una mica sentimental, però al voltant de l'importància i el sentiment aquest que molta gent té i que jo tinc, que quan et compres una cosa de segona mà és com uau, quina vida haurà tingut abans d'estar al meu armari, que haurà viscut aquella peça de roba. Sembla molt friki, però realment jo és una cosa que penso cada vegada que compro coses a botigues de segona mà, i aquest llibre va sobre això. I després l'altre, que és com una mica ja més tirant a llibre adolescent. El llibre en qüestió és Louise Lambert, fashionista, de Bianca Turensky, i ja us dic que és més tirant adolescent, té dibuixats i la lletra bastant gran i tal,
I parla també de la vida que han tingut abans els vestits, ja que la noia en si, la prota, quan es prova certs vestits, com que aquests vestits els teletransporta a l'època del qual són, es teletransporta al Titanic i a no sé quins altres llocs. És interessant perquè parla d'aquest mateix sentiment de que els vestits han tingut una vida anterior i ara tu com que la pots reviure d'alguna forma. I és entretingut, tens dibuixets molt macos, la veritat, i això, si teniu algun adolescent a qui regalar un llibre i li agrada la moda, això és molt guai. Llavors, el segon bloc de llibres són sobre història de moda, però ja veureu que no són llibres d'història de moda com a tal, rotllo text, totxo, buf, quin avorriment, sinó que hi ha una mica de tot. El primer és Vestidas para la Revolución, la liberación de la mujer a través del vestido, de Laura Castelló, que és il·lustradora. Au. És un llibre preciós, o sigui, realment a cada pàgina jo m'estaria moltes hores admirant les il·lustracions, els dibuixets, tot. Del que trata és un llistat ordenat cronològicament de moviments, d'estilismes, de peces de roba, de persones que d'una forma o altra han aportat certa lliberació a les dones. Llavors, et parla de la minifalda, perquè va ser important. Et parla de, jo que sé, per exemple, Coco Chanel, no? Que això és com més bàsic, que tothom sabem que va portar alguna cosa al nostre dia a dia, però també et parla de moviments com el hippie, com les garçons, com les bloomers, i a més no només es centra en Occident, sinó que hi ha alguns moviments d'Orient, d'Àfrica, de diferents races, de diferents ètnies, i això mola perquè una cosa que tenen en comú tots els llibres d'història que jo m'he llegit és que només es centren en Occident i llavors és com et quedes bastant manca en coneixements generals. Llavors aquest llibre el vaig trobar molt interessant per això, perquè et dona una perspectiva no molt gran, però pinzellades d'altres cultures. Un altre llibre que m'he llegit diversos cops perquè trobo molt interessant i també perquè tinc molt mala memòria i sóc incapaç com de memoritzar coses que m'agradaria memoritzar, és el Breve Historia de la Moda des de la Edad Media hasta la actualidad, de Giorgio Riello. Aquest sí que és més com un llibre d'història com a tal, o sigui, és lletra, ordenat cronològicament i et va parlant de com evoluciona el món de la moda i el per què, però està explicat d'una forma que és bastant entretingut, és amè, t'explica bastantes curiositats, hi ha alguns dibuixets molt monos i llavors és fàcil, és petitet de portar, està fet caldo perquè jo l'he portat amb 1000 motxilles per llegir en els trajectes de metro i trobo que és un molt bon regal. Un altre que és curiós és aquest, que és Ismos para entender la moda, de Mairy Mackenzie, que és un llibre molt visual, que fa un recull també cronològic d'ismos, de moviments que han aportat certa revolució al món de la moda en general. Llavors és guai perquè està dividit per èpoques, a cada època hi ha diferents moviments que van aportar alguna cosa important i a cada moviment tens unes fotografies, tens recomanacions de museus on pots anar a veure peces en directe, te'ls relaciona amb altres estils que potser la restauració va influir en el barroc, amb el rococó i el nuevo romanticismo, però no tenen res a veure amb el neoclassicisme i el minimalisme. Llavors és com et dona una visió de com s'han anat enllaçant a les tendències, et parla també de gent important que va representar aquells moviments, de dissenyadors, llavors és com, són pinzellades super senzilles, perquè ja et dic, això és tot un moviment, i a la següent pàgina ja tens una altra. Però per tenir una idea general, i és molt de butxaca, molt de puc consultar alguna cosa ràpida, va molt bé. Un altre que trobo molt interessant és aquest tipus de llibre que són un totxo, que són com semblen de decoració i hi ha moltes fotos. Aquest en concret es diu Atlas Ilustrado de Grandes Diseñadores de Moda. És molt guai perquè et fa un recull de dissenyadors importants des de principis de 1900 fins a l'actualitat, però actualitat no actualitzada. Jo crec que arriba fins als early 2000, l'últim gran dissenyador que apareix és Calvin Klein i és com, bueno, ara mateix crec que hi ha gent més important, però per tenir una visió general d'èpoques enrere està molt guai. Cada pàgina és com d'un dissenyador, t'explica una mica la seva vida, fotos de vestits importants, icònics. Llavors és molt visual, per veure fotos de desfilades antigues està molt xulo, sobretot dels dissenyadors de l'inici.
Llavors pot ser molt interessant tenir-ho com a enciclopèdia. Un altre tipus de llibres que pot estar molt bé són les biografies. Jo en concret només m'he llegit el de Coco Chanel, però és que me'l vaig trobar per 2 euros al Mercat de Sant Antoni. El Mercat de Sant Antoni és un molt bon lloc per anar i buscar llibres sobre art en general. A l'anterior llibre que us he ensenyat me'l vaig comprar per 5 euros allà. Molt bona opció per comprar llibres a Sant Jordi. I per acabar aquest vlog, també, aquest llibre està molt bé. Es diu 100 idees que canviaron la moda. Crec que és tota una col·lecció de 100 idees que van fer alguna cosa. Aquest és això, o sigui, coneixes moviments, coneixes peces de roba icòniques i llavors t'expliquen el per què va ser important en aquell moment allò en concret. És molt fàcil de llegir, cada pàgina és una idea en concret amb la seva explicació i les seves fotografies. T'explica, doncs mira, per exemple, la muerte del corsé, el vestido de elfos, el sujetador, o sigui, són tot com conceptes relacionats amb la moda i que la van revolucionar i és interessant tenir aquests coneixements. I per últim us porto un mini recull de llibres que jo els englobaria com a tècnics, expliquen coses diverses i ja t'ha d'agradar com molt més el món de la moda de la indústria. Però bueno, que crec que són interessants i guais de tenir. El primer us recomano aquest llibre, però com aquest, qualsevol de la mateixa idea. Aquest en concret és Tendencias, què són, com identificar-les, en què fijar-nos, com leer-les. Llavors, simplement és rotllo una guia per entendre del que estem parlant. En aquest cas són les tendències, però no tendències només relacionades amb moda, sinó tendències amb tot. És guai, o sigui, si et dediques al món de la moda, és superinteressant entendre el per què portem el que portem, per què aquest any es porta aquest color, d'on ha sortit, qui ho ha manat, que és una mica el diablo se viste de Prada, d'això parlen en una escena en concret, però és com, tu estàs portant això perquè jo ho he decidit. Llavors, una mica aquest llibre en concret et dona una idea general d'això i està bo. Una altra idea és que si a la persona que li voleu regalar li mola el món de la costura, li regaleu algun llibre de costura. Per exemple, jo aquest, al Mercat de Sant Antoni, me'l vaig trobar y el trobo interessant. Es Costura sin patrones, cómo crear tu propia ropa con la ayuda de rectángulo, un círculo y un triángulo. Llavors és com crear peces de roba que estan, o sigui, són bastant cantones, o sigui, semblen de dir, uau, hi ha un patró darrere, però realment no hi ha cap patró, sinó és tot construccions a partir de formes geomètriques que realment està a l'abast de tothom. Llavors són projectes que trobo que són interessants, les models són de totes les talles, que això està guai, i t'explica el pas a pas, com fer-ho. Llavors és impossible no entendre-ho, i trobo que aquest tipus de llibres que són com més tècnics, més de manualitats, més de guies, també és un molt bon regal. Un altre llibre que el recomano 100% a tota aquella persona que es dedica al món de la moda és Fashionpedia. És un diccionari, bàsicament, de termes en anglès que relaciona tot. O sigui, tot el que et puguis imaginar que està relacionat amb la indústria de la moda, aquí tens com es diu, passa des de les èpoques històriques, tot el tipus d'indumentària que es portava antanyo. Hi ha un recull de totes les peces de roba que existeixen, o sigui, secció de pantalons llargs, tots els pantalons que existeixen, tots els accessoris, rotllo, butxaca es diu així, tapeta es diu així, cremallera es diu així, botó, ojal, coi d'aquest tipus, coi d'aquest altre tipus, totes les mànigues que t'imaginis. Aquí està amb el seu dibuixet, amb el seu nom. Després també un recull de teixits, un recull d'eines, un recull de coses d'un taller de confecció. Jo què sé, és que està tot realment... L'he utilitzat? No. De tant en tant me'l miro i dic, que mono, sí. Llavors és com un tresoret que a la gent que li mola aquest sector està guai tindre. I per últim us ensenyo el meu últim llibre que ha vingut a la meva col·lecció i és aquest, és el The Costumes of the Marvelous Mr. Maisel. És la bíblia del vestuari d'aquesta sèrie. O sigui, és un recull de tots els vestits de la prota on veus l'esquetx de la dissenyadora, després fotografies dels teixits que va escollir o de com es fan les proves de vestuari, després fotogrames de com va quedar finalment a la sèrie, explicació de per què s'ha fet així, aquests colors, la inspiració. Simplement, jo cada dia, quan m'aixequés, obriria aquest llibre i el miraria. I això seria el meu dia a dia fins que em morís.
Si a qui li voleu regalar un llibre és fan de la sèrie i és fan de la moda, de cap em tirava a regalar-li això. És preciós. I ojalà més llibres com aquests de qualsevol sèrie o pel·li on el vestuari tingués una importància important. Jo vull això, que digo jo que existirà, si existeixen llibres d'art de les pel·lis d'animació, existiran llibres de vestuari on s'han gastat diners amb el vestuari, no? Ho he de mirar. I si no heu vist la sèrie, mireu-la, perquè és anys 50-60, a Nova York, una tia pija, només pots esperar vestits meravellosos. I amb aquest llibre ja estaria, jo crec que està prou bé el llistat que us he deixat, teniu temps encara per buscar-los i fer uns regalars per Sant Jordi, que fa il·lusió rebre coses que estan pensades per tu i no rebre qualsevol llibre merdós que us heu trobat. Així que espero que us hagi ajudat i si teniu alguna recomanació de llibres relacionats amb el món de la moda, molaria que deixéssiu en comentaris perquè jo constantment estic buscant llibres guais per llegir. Recomanació. L'altre dia vaig anar a la llibreria Finestres, la nova que han obert d'art, i hi ha com un raconet dedicat a la moda i hi ha llibres molt xulos, feu un ull també allà. Realment qualsevol llibre relacionat amb moda que tingui moltes fotografies i que sigui grandote és un bon regal. Adeu!